Ella ja té nom, però estos encara no tenen nom. I els hi ficarem d'ací 2 setmanes. Ficarem nom perquè no ne tenen. No tenen nom encara, els hi hem de ficar. No, li ficarem un nom. Quin nom t'agrada més que li fiquem? Quin nom vols que li fiquem? Mira, este se dirà Tomeu. Tomeu. Este se dirà Xochín. Tenim un altre que no l'ha portat avui, un altre que avui no l'ha portat, que se dirà Joanet. Se dirà Joan. Xochín. Xochín. Què no t'agrada? Que se diga Xochín? Que a qui no li agrada? Ah, mira, home, si vos agrada tot. Bé, què volem? Vosaltres no havíeu vist mai de Cabut, això? No havíeu vist mai? Sí? Ah, molt bé. Vosaltres no havíeu vist de Cabut, això? Tot? Tu no? Tu també? A on? A la plaça? A Castelló? Molt bé. Tu també? Sabeu com se fa això? Sabeu com se fa? Un de faena, S'ha de fer en paper, en cartró, en cola. Li ha de donar forma, l'ha de deixar a jugar, després se té que pintar, se té que tornar a deixar que s'asseque, i cada caputixo triga per lo menos a fer-se un mes. Hola, què vos heu pensat? Que això se feia en 2 dies? Pues no. Un mes tarda. Lo que passa que vosaltres vos voleu fer un cabut? Sí! Vosaltres voleu fer un cabut per vosaltres? Sí! Pues el dia 2, a la plaça Major, vindran 12 pobles d'ací de la comarca engegants i cabuts. 12 pobles, i estaran tots plantats en la plaça Major. I vos farem un taller de cabut per vosaltres, perquè vos en feu un. Vos heu de portar només una caixa de cartró. Una caixa de cartró per fer-vos el cabut.